Hola, bona tarda. Ja estem en directe un altre dia. Són les 6 de la tarda i fem el directe de l'Odissea de la Història de Cerdanyola Ràdio, malgrat que no estem a la ràdio. Veig que l'Arnau ja s'ha unit al live, ara en breus li donaré pas, així que Arnau, no pateixis, en qualsevol moment veuràs una notificació, en qualsevol moment t'afegiré al, al, al directe. I avui, ahir vam estar amb la Gina parlant una mica de les iconografies de la mort, i una cosa que havíem esmentat en el programa d'ahir era l'epidèmia de la pesta negra al segle XIV, que va assolar tot el món, gairebé, des del Japó i la Xina fins a Europa i a l'Àfrica també. I avui, seguint una mica el fil i la situació que estem visquent aquests dies de confinament, degut de nou a una pandèmia, en aquest cas pel coronavirus, parlarem amb l'Arnau, i ja ho havíem avançat a xarxes socials, sobre altres epidèmies i pandèmies en la història. I jo ara ja vaig a l'Arnau, que en qualsevol moment entrarà i estarà amb nosaltres en aquest directe d'Instagram. Val. Molt bé, hola Arnau. Bones. Què tal? Com estem? Sents? Benvingut. Sí, jo et sent. Tu em sents bé? Sí. Sí? Va, d'acord, perfecte. Doncs res, Arnau, benvingut al nostre directe en streaming de l'Odissea de la Història, i comentava que estava sentint i estava dient a la gent que avui, que ahir tractàvem, havíem esmentat la pesta negra, però estàvem parlant de la representació de la mort a l'art i com altres pandèmies havien transformat aquesta representació en diferents esferes de l'art, ja sigui les pintures, les representacions, la literatura, l'escultura, però avui parlem una mica més, en concret, d'altres pandèmies i epidèmies que sí que han assolat a la humanitat també, i ara que la humanitat ha aconseguit sobreviure. Llavors, una de les primeres pandèmies que tu ens voldries explicar una mica? Doncs una típica seria la malària, que és d'un mosquit que porta un paràsit que es diu Anopheles plasmodium, i és una malaltia que té ja endèmica segons quins països. Sobretot a l'Àfrica subsahariana ja es considera que està allà cada cert temps, doncs torna. I cada any causa uns 200 milions de morts, només. Parlem de 200 milions de morts. Mort no, de casos. 200 milions de casos cada any. Sí, i un 80% moren per això. Estem parlant de 40 vegades la població de l'àrea metropolitana de Barcelona, que són uns 5 milions. Són malalties que no es tenen en compte perquè afecten a zones pobres i, sí, veiem a la tele ONGs i això, però no ho tenim gaire en compte. Una que fa relativament pocs anys vam viure també en primera persona, tot i que no vam arribar al nivell que estem ara, va ser l'èbola. Però, de fet, l'èbola no és una malaltia que llavors era nova, ja es coneixia des de fa anys, no? Sí, l'èbola també és una de les malalties antigues i en realitat és una malaltia que podria estar erradicada, però a vegades per falta, perquè no es vol o no interessa econòmicament, doncs... Aquests dies també la gent, els diaris, la premsa, ha sortit moltes comparacions amb fa 100 anys enrere amb la grip espanyola. Que, el nom ve d'on prové, si ens ho pots explicar una mica, i no sé si ens pots parlar una mica d'aquesta també pandèmia que es va donar en un context aquí de guerra. Sí, és bastant diferent. La grip espanyola va ser molt més mortal i es calcula que es multiplicava com 50 vegades més ràpid que un virus actual. També els mètodes d'higiene eren pocs, precaris, antibiòtics, vacunes, tot això no
hi havia poca cosa. On apareix aquesta grip espanyola, Aquesta grip, aquesta grip de hi ha gent que 1908? diu que ve de la Xina, però a Europa, als Estats Units es dona el primer cas que es coneix, que és un soldat, i que la porta a Europa, que la porten a Europa. I clar, amb el moviment de tropes, en aquella època també es va estendre molt ràpid. Perquè I bueno, ens pots explicar una mica el context en el que s'està desenvolupant aquesta malaltia, que clar, era la grip a la Primera espanyola Guerra de Mundial, a tota Europa hi havia un moviment de tropes, que encara sort que era una guerra de trinxeres, que no, tampoc es movien molt, però que igualment es movien. I, clar, les trinxeres igualment la situació a la higiene era molt precària i això s'estendia molt fàcilment. Després els remeis que es donaven eren també... Clar, la gent no sabia com combatre o no i es deia... Hi havia gent que deia que amb ron, amb alcohol, hi havia anuncis publicitaris de begudes alcohòliques que deien que curaven. Després hi havia també menjar llimones, deien. De fet, es van acabar regulant les llimones, segons quins mercats, perquè s'acabaven. I al final es va acabar amb ella, però perquè al final la gent ja era immune, diguéssim. Si no va poder fer més. Però estem parlant de que 1918 és el quart any en el que encara estem en el conflicte de la Primera Guerra Mundial, llavors coneguda com a Gran Guerra. Val? No farem aquest capítol de Los Simpson, no? Ambientat en la Primera Guerra Mundial, que l'avi diu és que la Primera Guerra Mundial, i diuen com ho saps això? És que ja veréis, haurà una segona. No? Però sense entrar en aquestes distòpies Espanya, per exemple, va causar 300.000 morts. I a Xina, per exemple, 30 milions es calcula. A Estats Units, 500.000. O sigui, va ser molt més bèstia que de moment el que tenim ara i no crec que arribi tant. Vaja, esperem que no. Però de moment no sembla. I per què grip espanyola? Si ens has dit que el primer que has detectat és del d'un soldat espanyol, estatunidenc. Perquè Espanya era neutral a la guerra i era com l'únic estat que podia informar. Els altres estats ho amagaven, perquè tenien por que ho fessin servir a Alemanya, per exemple. França tenia por que ho fes servir a Alemanya per anar en contra seva. I es culpaven mútuament, també. Deien que això ho havien fet els francesos, els alemanys, però en realitat morien tots, vull dir, del mateix. I a Espanya la premsa sí que ho va publicar. Va començar a publicar que hi havia això, que hi havia un virus i li van posar grip espanyola. I com el cas de la grip espanyola, com va afectar en les zones en guerra, França, Alemanya? Hi ha zones que una cosa són els fronts de guerra, parlem de les trinxeres, però hi ha zones en les que encara hi ha activitat econòmica, els civils, les ciutats que no estan prop, de fet estan lluny del front. No? Allà com afecta, a diferència dels soldats? Clar, s'ha de dir que els soldats, per exemple, la mortalitat era del 50% i la població era d'un 2,5%, que era bastant diferent. Sobretot eren els soldats els que més afectava. Però clar, la població també tenia la paranoia, tenia por que això s'estendés. I expliques que d'una banda que a Espanya es comença a publicar la premsa donat aquesta situació de neutralitat respecte a la guerra, en altres països sabem que això es diu que la censura de guerra envers la premsa o intentant dirigir la premsa cap als partes de guerra o la situació de guerra s'amaga una mica. El pànic aquest que es genera dins de la població, sobretot de la població civil aquesta que estem parlant, es genera igual o al contrari, aquesta situació de censura atura una mica més el pànic generalitzat entre la població? Bueno, igualment la gent veia que els soldats queien per motius que no eren... Vull dir, se sabia que hi havia un virus. Encara que ho amaguessin, no, les coses se saben i a més la informació arribava. I a més això, que Espanya igualment informava a la resta de punts d'Europa. I la informació acabava arribant. Vull dir que el pànic hi era igual. Jo, ara que estem parlant de malalties, a mi em ve al cap un llibre que va caure a les meves mans farà ara 3 o 4 anys, un llibre en anglès,
que era un llibre sobre l'estudi de la tuberculosi a Anglaterra, no? De tot el procés de com les diferents legislacions sanitàries britàniques van anar encaminades per millorar el tema d'escorxadors, el tema de consum i tracte de la carn, etc, perquè la tuberculosi a Gran Bretanya, en aquest cas, jo explico més que res pel llibre, s'estenia i sabien que era degut a les deficiències sanitàries envers la carn, en aquest cas les reses de vacuno, de vedella, etc. Però la tuberculosi és una d'aquestes malalties que va estar no fa gairebé molts anys, no fa ni 200 anys, estesa i que la gent pobra, camperola, la gent sense recursos, sobretot, o fins i tot els rics després també, s'hi contagiaven. Sí, és com la còlera també. El còlera també va tenir 3 grans pandèmies al segle XIX. Després ho va aïllar el Filippo Pacini i és també una malaltia que és de l'aigua, en aquest cas aigua i aliments, pot ser. I encara continua existint a llocs bastant aïllats i pobres i és una malaltia que jo crec que les mesures d'higiene, en tots els casos, també en la grip espanyola va ser el mateix, també la higiene influeix que no s'estengui el virus. Tot això ha influït perquè es pugui parar. Era que ara, per exemple, molt més globalitzat, que és molt més fàcil que passi un virus o un bacteri d'una banda del món a una altra. Per una banda tenim més mitjans, però per l'altra, a l'estat un món tan globalitzat, és molt fàcil que es transmeti ràpidament, també. Clar, però també estem parlant de que casos com la grip espanyola, també altres casos, com era el cas de la peste o altres pestes que hi ha hagut, també s'han estès ràpidament per diferents països. Avui, per exemple, amb el coronavirus, s'aixeca el tema de la globalització, no? Que el món està globalitzat. No se parla de més o menys globalitzat, sinó, si mirem les tertúlies moltes vegades, ens comenta el César que a Espanya, encara en ple segle XX, es feien hospitals de tuberculosos com el de Terrassa. L'hospital de Terrassa aquest es deu referir al del tòrax, que ara em sembla que hi fan pel·lícules de terror allà. Perquè hi ha diverses històries de l'hospital. De fet, si no m'equivoco, part de l'hospital, dels terrenys i d'edificis pertanyen al CCMA, que és el consorci aquest català de mitjans audiovisuals, però sí, aquest era un hospital per a gent amb tuberculosi. Suposo que en Espanya, als anys 40 i 50, va ser més complicat donada la situació de postguerra i l'absència, la destrucció de les infraestructures durant la guerra, en el cas d'absència d'hospitals, reducció dels pocs que n'hi havia, xarxes de contacte, la depuració amb absència de metges, tot això. Com va afectar això a que Espanya patira, a l'estat espanyol en aquest cas, el Principat de Catalunya també, patiren aquestes noves epidèmies que ja existien, no? Tuberculosis, còlera... El que feien era aïllar els malalts, però clar, tots els malalts estaven en una zona que tampoc hi havia mitjans per curar-los, estaven tots al mateix lloc i també acabaven morint. Vull dir, era simplement perquè no s'expangués, però no era la solució per curar-ho. Llavors, diguem que el que fan sempre els governs dels diferents estats al llarg de la història sembla implementar només aquestes polítiques de contenció dels malalts, més que buscar cures o donar altres mitjans de prevenció. Hi havia, per exemple, la pesta negra, hi havia moltes històries de remeis, de cures així amb aromes, banys d'aigua freda, banys amb vinagre. Després també hi havia un mètode que li deien el mètode Vicari, que agafaven una gallina, que el Vicari el Tomàs Vicari era un metge anglès, agafaven una gallina, li tiraven, diguéssim, al tracer, al cul, i l'enganxaven al gangli limfàtic i esperaven a veure si algun dels dos es posava bo. Després, quan la gallina estava ja fotuda, la rentaven i tornaven a provar, fins que algun dels dos, teòricament, es curava. Si representa que la gallina agafava com la malaltia. La xuclava, no? Sí. Perquè una de les... La gran epidèmia o pandèmia que haurà passat a la història serà la pesta negra del segle XIV, a ment de que van existir
al món epidèmies prèvies de peste, com la peste justiniana, moltes en l'Imperi Romà, altres epidèmies, i posteriorment, després també. I, de fet, la peste és una malaltia que continua existint, per exemple, en certes zones rurals de la Xina. Però aquesta pesta negra, aquesta peste bubònica, no? que es coneix també, peste negra o peste bubònica, com sorgeix, com arriba a Europa, per què s'expandeix tan ràpidament i per què té un índex de mortalitat tan alt? A Justinià, per exemple, a Justiniana diuen que van ser els agricultors italians del sud d'Itàlia, van marxar per males collites, van migrar a zones que estaven millor, era una època de fred, de males collites, de guerres, i amb ells emigraven també les rates. Les rates portaven les puces, que és la que transmet la pesta. La pesta negra, diguéssim, també diuen que ve de les rates, tot i que hi ha estudis que diuen que no, que era el propi home que va crear la pesta, que no venia de les rates, que eren els polls dels propis homes, de la roba, o d'ell mateix. I... què anava a dir? Sí, estem amb la peste negra, dinàmica, no? Parlem dels polls de això que es va roba, dels homes. Deien que havia nascut a Xina i es va estendre per les rutes comercials. O sigui, tot el que era Nord d'Àfrica, Mediterrani, etc. I per què s'estén tan ràpidament? O sigui, com tenim? Clar, igualment, encara que abans també hi havia comerç. Vull dir, és que pràcticament això seria tancar un país autàrquic que no s'obrís al món, que no agafés una... Fins i tot Corea del Nord potser ara ha tingut i no ho sabem, perquè vulguis o no té relacions amb Xina. És molt difícil que no s'estengui. Ara s'estén més ràpid, més fàcilment, és veritat, tenim més mètodes per combatre-ho, s'estén més fàcilment, però igualment abans també s'estenia, perquè el comerç sempre hi ha hagut. Anaven amb els vaixells, per exemple, les rates, o amb els carros comercials, molt fàcil. I això, podem entendre una mica el primer focus inicial a Europa, quin recorregut fa, perquè moltes veus parlen ara de que el mateix recorregut del coronavirus és el semblant del que havia fet la pesta negra en el segle XIV. No? Alguns ho han esmentat així en televisió una mica també, si això és cert, no és cert, si podem desmentir-ho o podem afirmar-ho. Diuen que va néixer a Xina, la pesta negra, la segona. I aquesta també. Sí, però exactament els mateixos... Clar, aquí a Itàlia va anar... Aquí, per exemple, al nord d'Àfrica no ha afectat tant, que sapiguem. Sí que ha afectat, per exemple, a Iran, que també té una ruta. Ens estan escrivint per aquí. Unes epidèmies més ferotges de la... Ens expliquen aquí les històries manresanes, no? que és aquesta peste de l'any 1347, un exèrcit de tàrtars que assetjava... Perdó, a veure, que no m'estic en... que assajava una de les fortaleses dels genovesos en el Mar Negre, concretament a Crimea, pateix una epidèmia que acaba amb la vida de molts dels seus. Com a arma, els tàrtares llencen els cossos dels seus companys morts per sobre de les muralles. Bueno, això és a vegades s'havia fet, no?, durant la peste, perquè també parlem de... Estem a mitjans del segle XIV i també n'hi ha guerres i n'hi ha conflictes bèl·lics allà encara. No? Sí, però... Aquestes epidèmies, moltes vegades que hem parlat, parlàvem de la grip espanyola, també hem parlat de la malària, de l'èbola, etc., també s'estan produint en jocs, s'estan desenvolupant en jocs on hi ha conflictes bèl·lics, perquè avui estàvem parlant de què passarà quan el coronavirus arribi, si no ha arribat ja, perquè probablement no ho hagi fet, als camps de refugiats a Lesbos o a Grècia o a Turquia, no? Veient les deficients condicions d'higiene i d'incapacitat de confinament en aquells camps de refugiats.
Però és que aquestes pestes, aquestes altres epidèmies han estat, no?, enmig de conflictes bèl·lics, també amb refugiats, amb gent que es mou. Sí, però no, les epidèmies aquestes, per exemple, la coronavirus no es crea que sapiguem, no es crea en un lloc de refugiats o per pobresa, No, etc. no tant que es cregui, sinó Que s'estén quan arriba allà, ja cap aquesta malaltia, Mm. la capacitat de combatre de les El persones coronavirus és en nul·la. un moment ha afectat els països més rics, a Europa i als Estats Units, ara està començant també a Sud-amèrica, però clar, quan arribi a aquests llocs, a Àfrica, per exemple, hi ha llocs que no hi ha res, vull dir, no poden combatre. No. I als Estats Units ja veurem com acaba, també, perquè amb el sistema sanitari que tenen allà, clar, fa por. També veies, no?, allò que compraven armes i dius, hòstia, amb armes i si no tenen per veure què fa la gent, saps? No sé. A Itàlia, per Suposo que, exemple, suposo que, suposo que els Estats Units hauran volgut seguir l'estratègia espanyola, ja que han vist que els que fan les rodes de premsa són militars, no? A veure si amb l'exèrcit podem combatre el virus, fotent uns quants trets, o a veure si l'exèrcit espanyol estarà buscant a veure si el poden detindre i portar-lo a fer un passeillo per afusellar-lo en un paredón. No? Perquè suposo que, com aquest tema ho porten molt ben estudiat, perquè ho porten, ja van estar durant 40 anys perfeccionant, no?, el sistema d'afusellament de persones, doncs suposo que ho voldran implementar ara amb el virus. No sé, com a idea general que llenço allà. Però igualment, el tema de, parlem això, epidèmies, altres epidèmies i pandèmies que afecten a la humanitat en la història. Hem esmentat els episodis de còlera, tuberculosi, malària, èbola, la pesta negra, però què altres pandèmies, no?, que hagin pogut afectar, sobretot i siguem clars i sincers en aquest sentit, a Europa, sobretot, no?, perquè l'Àfrica porta anys i panys i dècades amb malalties endèmiques i fins i tot pandèmiques, amb brots de tota l'estona, no? Però allà podríem ser més complicat, però com nosaltres plantegem ara el coronavirus en termes més eurocèntrics, val? Més que res perquè poder entendre l'entorn en el que visquem, el Principat de Catalunya, l'estat espanyol, com hi s'afecta a aquestes altres pandèmies històriques. No? Llavors, una mica... L'última pandèmia així més gran va ser la grip de Hong Kong, que va ser el 68-69, i es va parar bastant pel tema que hi van haver-hi vacunes ràpid i antibiòtics. Després hi ha hagut el SARS, el 2003, però va afectar una zona, no va ser una pandèmia, i és la primera vegada que nosaltres ens trobem amb això. La gent es troba una mica, hòstia, saps? Què passarà? Es sorprèn, no? Un confinament ningú l'ha viscut, ni fins i tot els nostres pares tampoc, mai, un confinament tan llarg. Però vaja, que això en part és normal que passi. Vull dir, no hauria de ser, però que si ja ha passat en altres èpoques històriques també hagués pogut passar ara. Tenim algun cas, sobretot en la contemporaneitat, en el segle XX, de situacions de confinament degut a pandèmies? O s'han trobat de confinar poblacions senceres perquè n'hi ha una malaltia que s'està estenent com la pandèmia afecta tot el món. No és com una epidèmia que afecta una zona concreta. La pandèmia és que s'estén a tot el món. Pandèmies no n'hem viscut nosaltres. Nosaltres ni ningú. No, confinament... Quines diferències n'hi ha per catalogar pandèmies, epidèmies? No? Perquè n'hi ha diferents formes i a vegades també els conceptes es barregen una mica. No? Una malaltia pot ser pandèmica, pot ser endèmica, no? N'hi ha diferents formes de catalogar-la en funció de l'afectació. Quines diferències tindríem aquí? La pandèmia representa que afecta s'estén per tot el món, a qualsevol zona del món. I una epidèmia és a un lloc concret, a un país concret, o dos països, però no s'estén a nivell global. I una endèmia, que seria ja el tercer concepte? Hòstia, ara em deixes... no ho buscar, la veritat. Bueno, simplement perquè es parla, per exemple, de la malària o el SIDA, que són malalties endèmiques. No?
Endèmia, sí, clar. Per exemple, també hi ha una cosa amb això del SIDA, que hi ha el tema de que hi ha gent que ho nega, no? Com el xerrampió. I el xerrampió, per exemple, hi ha gent que no està vacunant els seus fills. I es calcula que 20 milions de nens la triple viral, la vacuna, no l'han tingut. I, clar, estan augmentant també molt els casos de xerrampió a països del primer món. Alemanya, Estats Units. Després també la SIDA fins i tot la negaven a Àfrica, a Sud-àfrica, i va haver-hi un president, ara a veure si em surt el nom. A veure si ens ve el nom. Bueno, el Tadeko Mbeki era, em sembla que va estar al 90... als anys fins al 98 va estar. Aquest president negava que existís el SIDA i es creia les conspiranoies, no? Que això era inventat, que no... I hi ha molta gent que va morir del SIDA allà prematurament perquè no van rebre cap retroviral ni res. Perquè una de les coses que ens explicaven, perquè la SIDA és una malaltia que també ha afectat a la humanitat, és una malaltia del segle XX, una malaltia que prové dels micos, però els humans abans de mitjans del segle XX, si no estic jo errat, no existien els humans aquesta malaltia. És una malaltia que es transmet per la sang, que es transmet a nivell sexual també, no? Per pràctiques sexuals. Es pot arribar a transmetre per diferents tipus de fluid, la saliva també, però no patiu, necessitaríeu beure-us litres i litres i litres de saliva. Sé que sembla dona molt de fàstic això, però seria això per poder agafar el SIDA per aquest fluid d'una persona infectada. Però tenim la SIDA, no? Com aquesta malaltia de la immunodeficiència adquirida, que això prové dels micos, apareix en el segle XX. Com apareix? Com es propaga? Com s'espant la SIDA? No? Que tenim aquesta malaltia. Va ser l'any 81, als Estats Units, que van detectar el SIDA, i l'any 83 aconsegueixen aïllar-lo. Exactament, als Estats Units van ser els primers casos que es van detectar, però exactament d'on apareix no se sap. Després, a Espanya també va haver-hi el tema dels anys 80 de l'heroïna, que es va estendre molt, el tema de compartir agulles, i es va estendre molt. Però exactament no saben d'on pot sorgir. Clar, Àfrica, sí, els micos i tal, però no saben. Explicaven que probablement, no? Per això, gent que ho ha explicat, gent que ha fet estudis, que existeix de la immunodeficiència adquirida, n'hi ha altres espècies d'animals que la tenen, per exemple els gats, no? Actuen de forma diferent, però els gats tenen el FIP, no? El virus de la immunodeficiència adquirida felina, que és de la mateixa família, però actua de forma diferent i no és com se diu zoonosi, no? Que són aquestes malalties que es transmeten d'animals a humans. La zoonosi no és una zoonosi. I això, tenim aquesta SIDA que comenten això, que prové dels micos, que per alguna raó, igual que s'estava parlant ara del coronavirus, no? En el sentit de que un rat penat, l'altre animal aquell raro, no? Que si s'havien fet una sopa, que si l'havien menjat, que si no... Armadillo, no? Es diu en castellà, en català no sé ara com es diu, però sí, aquell que és tot... Però crec que fins i tot era un altre tipus. No arribava a ser en castellà és armadillo, però no arribava a ser l'armadillo. Devia ser un altre animal que és típic d'allà de la Xina. Però comentaven això, no? Que parlaven de si se l'havien menjat, que si no se l'havien menjat, o això. També es parla també amb la SIDA en el cas dels micos, no? Que foren micos que tingueren aquesta SIDA modificada, que s'havia modificat ella mateixa. Sabem que els virus van evolucionant. I, això que traspassés als humans. Sí, això també, la malària també és curiós perquè diuen que també pot venir dels micos. Que, un mosquit piqués a un mico i després el mosquit ho transmetés. Un altre mosquit. Ens comenta el César que els primers pacients possiblement fos als Estats Units a inicis dels 70 de la SIDA, no? De la SIDA, als 70. També jo tenia una dada sobre la SIDA que comenten que un dels grans moments d'expansió
sobretot a l'Àfrica, va ser amb les vacunes de la polio, degut al compartir les agulles a l'hora de vacunar la gent. Que no tenia... Una gent que ja estava infectada per sida, clar, van anar infectant moltíssima gent i si després es transmet per les vies sexuals, degut a que, sobretot a l'Àfrica, la presència de missioners catòlico-cristians ha implementat molt el negar-se a implementar l'ús del preservatiu, etc., doncs, havia fet que en aquella zona s'expandís molt més ràpidament. La malaltia que sí que vam eliminar del tot ha sigut, de fet, em sembla que és l'única d'així, que ha sigut la verola, que el 79-80 es va considerar que estava erradicada. De les úniques, no? Perquè de casos de tuberculosi, de còlera... Que són els virus dels pobres, diguéssim, que afecten la sida mateix. Si vius en un país diguéssim, que diuen desenvolupat, si tens recursos, pots accedir a retrovirals i fer una vida més o menys normal, o normal del tot. I, en canvi, clar, a Àfrica afecta molt més. Que no tenen. I llavors, quins exemples tenim de la humanitat a l'hora d'enfrontar-se? O sigui, com, després d'haver patit diverses epidèmies, tenim, per exemple, la peste, la grip espanyola, com han transformat després aquestes societats que han sobreviscut? No? Perquè, per exemple, el cas de la peste negra és evident que el trauma col·lectiu envers la mort, envers el que va significar la malaltia, va trastocar completament a totes les vivències de les persones. No, clar, i la peste negra es diu al segle XIV, però va continuar, va tenir brots. Fins al 17-18 va continuar tenint brots a Europa. Era aquesta gran malaltia. Però com trastoca? Parlem de la peste, però podem parlar de qualsevol altra epidèmia o sobretot, petites, ja no pandèmies, parlem sobretot d'epidèmies que en aquelles societats que les han patit, com les ha afectat? Després de, no? Clar, a vegades passa, no, que es busca com un col·lectiu com el culpable, no? Per exemple, amb la pesta negra eren els jueus que envenenaven els pous, deien. Amb el SIDA, per exemple, es assenyalava molt més el col·lectiu homosexual, que eren com els culpables de passar-ho. I als xinesos ara ha passat no tant, no? Però sí que hi ha hagut cert racisme. Jo he escoltat comentaris ai, els xinos si venen, no sé què, que jo no vaig més al xino perquè no vull que em passin res, ni no sé què. I llavors així. O sigui, o assenyala un col·lectiu, també la societat es torna més desconfiada, més control social, jo veig ara, per exemple, que pot haver-hi. Per exemple, estem acceptant, no, el tema d'acord, jo estic d'acord, estic fent confinament, però vaja, que hi ha gent que, per exemple, la gent que té TDAH o gent amb problemes mentals, que ha de sortir, no, al carrer i, clar, s'han trobat que hi ha gent que els assenyala, que els està dient que han d'estar confinats i, no sé, estem fent una mica com de policies i jo ho trobo perillós, vaja, que acceptem segons quines coses. Jo crec que hi haurà més control no només amb el tema de les mercaderies, de comerç entre països, sinó també amb el que ja hi és, però amb el tema de control de les persones, perquè també s'acceptarà més. S'acceptarà que és pel nostre bé, perquè no torni a passar el que ha passat. Creus que sí que hem estat veient que els últims anys, sobretot des del 2008-2009, les democràcies liberals, degudes a la seva crisi, i suposo que evitant intentar repetir allò que havia passat després del 29, no? On els feixismes, sobretot, tot i que provenien d'abans del 29, cal recordar-ho, venen d'un recorregut més llarg durant tots els anys 20, però sí que amb una crisi generalitzada sistemàtica, que això va ser la crisi del crac del 29, perquè sempre ens ho presenten només com una crisi econòmica, però és sistemàtica, també és una crisi de la democràcia liberal llavors, el feixisme acaba trobant forat per imposar-se, i ho veurem durant els anys 30 a Alemanya, i el feixisme italià en aquests anys 30, tot i que ja portava el poder durant 4 o 5 anys, es reforça, es reafirma en el poder.
no? O com després, l'any 39, a Espanya s'imposa, encara que sigui per mitjançant l'ús de la força i la violència, una dictadura feixista també. O a Portugal també n'hi ha un cop d'estat que triomfa bueno, un cop d'estat raro, no? Amb Salazar, també tenim les experiències a Grècia, etc. O fins i tot també durant la Segona Guerra Mundial a França. Val? Sembla que aquesta nova crisi de la democràcia liberal, del capitalisme al món occidental, ha fet que a poc sigui més fàcil d'acceptar lleis de seguretat, d'aquestes famoses lleis de seguretat, que deriven realment en un autoritarisme per part dels estats, no? Que desenvolupa una mica les teories aquestes de que la democràcia liberal, en moments de crisi, acaba derivant cap a l'autoritarisme, són els moments de bonança que deriva més cap a la idea de la plena democràcia, en el sentit més liberal del concepte de plena democràcia. Això feixisme no sé si... No ho crec gaire de moment que s'arribi. Però, de fet, estem en un govern d'esquerres que està fotent els militars en rodes de premsa, que els està donant, o sigui, com si fossin els que han d'acabar amb la pandèmia, que parlen un llenguatge de guerra. És que no té cap sentit. O sigui, sí que crec que s'acceptarà, el problema és que s'acceptin l'autoritarisme i que la gent tingui també por a protestar i ho accepti. A més, no estem... clar, el feixisme en aquella època, quan va néixer, hi havia moviments revolucionaris o hi havia grans sindicats que encara podien respondre, no? Però és que ara actualment sí que hi ha gent que està mobilitzada, que està organitzada, però és una minoria. Podem pensar que l'afectació del coronavirus, a part de que serà evident amb els estudis històrics en els propers anys, perquè un dia algú estudiarà la crisi del coronavirus, tot aquest confinament, i es mirarà totes les actuacions dels governants. En el cas de l'estat espanyol, podem veure una gran absència per part del govern de l'Estat, a l'hora una gran deficiència, no? A part de, per no dir... Una altra paraula no em surt. No em sortirà ara, quan negligència, perdó, seria una negligència per part del govern a l'hora d'actuar davant d'una crisi, però també la desestructuració que ha hagut els últims anys a nivell social de tota la societat en general, sense entrar en si ha governat a la dreta o una esquerra més de centre o no, saps? La pròpia desestructuració que s'ha anat produint els últims 10 anys gairebé, a la societat, aquesta crisi del coronavirus, tenint en compte com altres crisis d'índole semblant ja no fossin per malalties, com creus que afectarà, que podrà afectar? Jo crec que, a veure, ara tindran les mans més lliures els governants per, a no ser que hi hagi una resposta, per posar mesures més coercitives per la llibertat d'expressió, també. Ho tindran més fàcil. Després la gent també, part de la societat, no tota, però una part de la societat ha acceptat aquest discurs de vigilant, de fer de vigilant, de protegir, com si hagués de protegir ells la societat. I després, clar, també ens trobarem ara el tema de l'atur. Ja veurem com tota aquesta gent, els ERTOs i tot això, com acaba. Si podran tornar a treballar, clar, també és l'hòstia, perquè ens diuen, ens porten de vacances, però clar, després d'aquestes hores els hem de retornar. Jo dic, per què l'hem de pagar als treballadors aquesta crisi? També una part haurien de ser les empreses, almenys no dic les petites empreses familiars, dic les grans empreses, almenys haurien de pagar una part d'aquests dies, però no, l'ha de pagar els treballadors. Perquè avui aquesta pandèmia l'estem visquent en un món on el capitalisme, segons el relat que sempre s'ha implementat, sobretot des dels 90, amb el nou ordre mundial, hauria triomfat. Malgrat que sempre ens oblidem de la Xina comunista i de Cuba, que estan allà.
Però el tema està en què sabem que això a nivell econòmic ha trastocat el sistema productiu, en aquest cas el capitalista. Però, per exemple, la peste negra també va trastocar el sistema productiu i econòmic europeu. No? Les rutes comercials es van veure trencades pel mig, el món del camp va desaparèixer molta gent, els conreus ja no serien iguals, les petites manufactures ja no es podrien produir de la mateixa forma. Com va afectar llavors a nivell econòmic, en aquest cas, la peste negra, no? Per fer un tracte, i com podrem pensar que afectarà econòmicament ara la crisi del coronavirus a l'economia dels països que li estan afectant, en aquest cas dels països capitalistes com Espanya, França, Estats Units, Gran Bretanya, etc. La peste negra el que va tenir és que el 30% de la població europea va morir i compte que aquest 30% era el 30% més pobre. O sigui que potser tampoc els hi va anar malament, en realitat. Aquí tenia el poder. Actualment, clar, no està morint molta gent gran, sobretot, també mor gent jove, però sobretot afecta més a la gent gran, però clar, hi haurà, si es comencen a tancar empreses i això, jo he vist ara, per exemple, al sud d'Itàlia començaven a haver-hi revoltes de gent assaltant supermercats, i ara es veu que el govern ha fet com uns vales per donar menjar a aquesta gent, perquè al sud d'Itàlia passa molt que hi ha economia submergida. I, clar, aquesta gent ara no pot treballar, diguéssim, i no té res de menjar. Clar, aquí es veurà, i a Europa sembla ser que no vol ajudar tampoc a Espanya o als països Portugal, etc. Creus que aquesta situació a Espanya es podria donar, de gent assaltant supermercats? Si la gent es veu desesperada, clar, sí, perquè la gent al final, si no té com menjar, es pot donar. Ara, això són assalts, no? Com revoltes, però no hi ha l'objectiu, són de subsistència, diguéssim, no és un objectiu per canviar la societat o per millorar les coses, saps? És com a la desesperada. És el problema que veig ara. Sí. Sembla s'aturava una mica el vídeo. Però, bueno, igualment, sempre obviem, per exemple, al segle XIV existien les ciutats i n'hi havia població. Sí que estem amb una presència de població rural important. També la quantitat total de població que n'hi ha a Europa en aquella època no té res a veure amb la quantitat que n'hi ha ara, ni les ciutats ni les zones on n'hi ha nuclis de població, ja siguin rurals o urbans, són igual de grans que ara. No és el mateix la Barcelona del segle XIV que la Barcelona del segle XXI, però també n'hi ha una economia allà. Una ciutat com, per exemple, Barcelona o una petita vila com podia ser Sabadell, no? En aquell segle XIV, o Terrassa, no? Com a ciutats encara també ja de referència a l'època. Clar, allà mor gent, allà també es veu l'economia. Allà els pobles que sobreviuen. La pesta negra, com que venia també molt fàcilment pels vaixells, amb les rates, per exemple, a Barcelona va afectar molt. A ciutats portuàries afectava molt més que Sabadell o que l'interior de Catalunya. Però Barcelona, o sigui, com transforma, per exemple, la ciutat de Barcelona la pesta negra? Un moment, que quedo sense bateria. Poso. Sí. Que pots carregar el mòbil, que no se'ns perdi. Recordem que podeu anar enviant preguntes pel xat, a part d'anar intervenint, la gent que està intervenint, que van aportant per altra gent que veu, perquè al final continuem complementant tot el que diem. Sempre que l'Arnau l'hem perdut una mica, esperem recuperar-lo ara. En cas que se n'anés el tornaré a incorporar. Però, bueno, recordeu que podeu enviar, sempre podeu enviar preguntes pel xat, les intentarem respondre a tots. El maltusianisme l'havíem esmentat. Mira, sembla que l'Arnau se n'ha anat. Suposo que se li haurà anat la connexió ara mateix.
però comentava ara el tema de Malthus, val? Una mica, per qui no ho sàpiga, un dels primers estudis per explicar les crisis, sobretot demogràfiques, és de Malthus, ¿vale? És el malthusianisme. Explica bàsicament, a tret general perquè ho entenguem, que quan una societat supera en població el nombre de capacitat de recursos, val? El que acaba succeint és que la natura s'autoregula, val? I redueix la població per mantenir un equilibri, és una qüestió d'equilibri. Teoria, Marx vindria a dir que Malthus l'hauríem superat i que perquè la societat ha superat a la biologia i, bueno, sense donar-li ni treure-li la raó, ara les crisis de subsistència, la població ha continuat creixent els últims anys, tot i que hi ha jocs que les mortalitats són altes. Continuem esperant a l'Arnau, que s'havia sortit, havia tornat a entrar, val? A veure si... perquè no sé, avui tenim problemes, suposo que tindrà problemes de connexió i encara no el veiem. Però tenim a Robert Malthus, que és com diu el Jordi, efectivament és un clàssic i que explica moltes de les crisis demogràfiques que tenim durant l'època moderna i l'edat mitjana. Hola Arnau, ja t'he tornat a tenir aquí, suposo que s'hauria anat una mica, no passa res. Has estat continuant jo donant la xapa una mica a la gent. No, estava escoltant lo de Malthus. Lo de Malthus també és curiós perquè al segle XIX i al XX hi van haver-hi moviments socialistes, anarquistes, que agafaven ho canviaven, el neomalthusianisme pel control de les dones obreres, perquè no tinguessin fills i visquessin en la misèria. I portaven tot el tema dels anticonceptius, mètodes per si havien d'avortar, etc. Com? Si pots entrar una mica en aquest, desenvolupar una mica més? Bueno, hi havia el moviment neomalthusià que el que feia també és intentar controlar la població obrera, perquè era portar els fills a la misèria, o sigui, treballaven a la fàbrica, era néixer i no podien ni estudiar ni res i treballar a la fàbrica. I el que s'intentava era un control de la població obrera. I això ho feien sobretot a socialistes, anarquistes, etc., perquè no visquessin en la misèria els fills. I això triomfa o té un recorregut curt? Això no, hi havia publicacions i aquí es repartien també preservatius, etc. Clar, triomfar no triomfa perquè es necessiten molts recursos per arribar a tothom, però bueno, es va arribar on es va poder. Per exemple, el Mateo Morral, el que va atemptar, l'anarquista que va atemptar contra l'Alfons XIII, era un neomalthusià. Hi havia repartir preservatius, fer xerrades, repartir publicacions, etc. Me comenta Jordi, pregunta, esmenta el concepte d'eugenèsia. Podríem recordar que estem parlant d'una època on les tesis eugenèsiques estan en boga de tothom i són coses que molt normalitzades i en els segles científics, com la Royal Society de Londres, accepten tesis eugenèsiques i existís les teories de les races, etc. Ara le tenim por perquè de la teoria eugenèsica veurien els nazis i portarien a l'extrem la qüestió racial i la qüestió d'eliminar a població que no és apta per a la reproducció, per a que visqui en societat. Però cal recordar que el tema, les tesis eugenèsiques en el món científic a finals del XIX i principis del segle XX era lo normal. Estava normalitzat. Sí, de fet, jo ara he trobat comentaris a Twitter, etc., que deien això, bueno, que els iaios se'ls havia de... que si hi havia un iaio, no? Doncs que no anés a l'hospital, que es quedés a casa i que primer tanquessin els joves. Sí, això és eugenèsia pura i dura. Sí, però hi ha gent que hi està d'acord. I ho diuen tan tranquils, De fet, a aquesta societat jo crec que la bellesa es veu com malament, no? Com algú que sempre s'intenta amagar en la publicitat, es veu com algú que ja no serveix. Pues estic mirant, atent a l'hora, perquè, com sabeu, a Instagram, a partir de l'hora d'emissió, ens talla, nos cierra el chiringuito, i això. Gerantonèsia, bueno, podria ser, no sé si existeix el concepte,
però podria ser perfectament el concepte més concret, no? I hem tingut diversos tipus d'eugenèsia i suposo que el que parlàvem abans, que aquestes crisis epidèmiques sempre porten a assenyalar un col·lectiu. Jo crec que comentàvem de culpable, en aquest cas, com dèiem, amb la pesta negra als jueus, no? Però bueno, tindrem milers d'exemples amb altres malalties, però en aquest cas tindríem els culpables, en aquest probablement vagi cap als xinesos, val? O cap als immigrants en general, perquè també pot anar cap allà, perquè avui tenim un bloc genèric que són els immigrants, és igual d'on vinguin, Llatinoamèrica, al nord d'Àfrica, l'Àfrica subsahariana, l'Àsia Oriental, l'Àsia de l'Orient Pròxim, és igual, però també tenim el més desfallit, perquè parlem dels pobres, perquè suposo que societats com l'edat mitjana podríem dir, jo ho deixo ja com a reflexió, aquesta gent pobra, com els desemparem, perquè tots són pobres, es moriran igualment, que els pegui la pesta, és igual, si no es moren de pesta, si sobreviuen es moriran de fam, com a pensament, no? Però és el mateix pensament que hi ha sobre la població vella, no? Què més dona si tenen 80 anys que es morin ara, que van a durar 10 anys més i en 10 anys es moriran igual? Hi ha la conspiranoia també de que aquest virus ha sigut per acabar amb la gent gran, perquè s'estalvien les pensions. Però hi ha molt temps. També sabem que començar a elaborar teories o explicacions polítiques, històriques, científiques, quan l'argument principal és que existeix una conspiració, ja sabem on ens porta tot això. Al terraplanisme, a la pseudohistòria i l'Institut Nova Història, a Rocabaré i la llegenda negra, ens porta a les antivacunes, etcètera. I que a més també hi ha joves que s'estan morint, vull dir que tampoc afecta més la gent gran, però també afecta els joves. És un virus que al final, com totes les malalties, ningú està estès. I ahir, recordant una mica ahir que parlàvem amb la Gina, que amb la iconografia demostra que en algunes iconografies que ens ensenyava com la mort, en aquest cas parlàvem perquè era el reflecte concret de la mort, i també la malaltia, és igual que siguis ric, pobre, és igual, t'afectarà igualment. No pots tindre millors o pitjors recursos després per enfrontar-lo, però t'afectarà. I si el pensament medieval és el providencialisme, la providència que llamen ara, aquesta voluntat divina és la providència, el providencialisme, que explica això. Aquí també ho podríem dir, però refereixo que això és igual que tinguis 20 anys que tinguis 85. Si t'agafa el coronavirus, t'agafarà, te pot pegar més fort o menys fort. Tenim gent gran que ho està superant i gent jove que s'està morint. Què són els menys? També tenim molta gent jove que el supera i molta gent gran que mor per a causa d'això. Però al cap i a la fi estem per aquí. Doncs no sé si, perquè portem ja gairebé més de 50 minuts, no sé si vols afegir alguna cosa més, fer alguna reflexió sobre tot el que hem parlat, o algú té alguna pregunta més o algun comentari més a fer de la gent que ens està veient. Si algú vol preguntar alguna cosa. Són poquets, no són molts, no passa res, millor. Però res, Raül, jo no sé si tu ens vols deixar alguna altra reflexió abans de... No, més que res, que calma, que tampoc podem fer gran cosa ara, que simplement estar conscienciats de que ens trobarem... Sí, que ens trobarem, que és important que ens ajuntem amb altra gent per reclamar els nostres drets si ens els volen treure, sobretot de feina, ajuts, etc. I que la gent no es cregui tampoc tot el que li apareix a internet i a aquests llocs, perquè a mi m'han enviat cada cosa que tela. I a vegades potser va bé fins i tot tancar el WhatsApp, tancar-ho tot i posar-te a llegir algun llibre o mirar al balcó o el que sigui. Perquè si no acabes de cada dia sentir que hi ha tants morts, que hi ha tants... acabes malament. Pues res, Arnau, moltes gràcies per
haver estat avui en el nostre directe, per haver participat i haver pogut parlar una mica, reflexionar entorn a les pandèmies, epidèmies que han afectat a la humanitat i també posar una mica de llum sobre com ens afecta avui aquesta pandèmia, etc i poder veure una mica tot això. I sempre estàs convidadíssim a aquests directes, als propers directes, i sobretot també recordar-te que quan puguem tornar a la normalitat o a la ràdio de Cerdanyola Ràdio estàs convidadíssim al programa a venir algun dia per parlar de qualsevol altre tema que vulguis. Així que això, gràcies a vosaltres. Adéu. I res, jo m'acomiado ja avui aquí també. Recordar-vos que el vídeo el tindreu després penjat al YouTube. Estem encara a falta d'Aire de la Gina, després vindrà aquest perquè els anem editant. Demà ens acompanya un amic meu que des de Berlín, connectarem amb Berlín, amb el Xavier Ramos, parlarem de la República Democràtica d'Alemanya, amb ell. El programa serà en castellà, lògicament, per qüestions d'idioma, i és de Valladolid, tot i que ara està a Berlín. Per desgràcia no s'ha implementat l'aprenentatge de català a la resta de pobles de l'estat espanyol. Però bé, continuarem fent directes la resta de dies. Seguim-nos a l'Instagram, si no ens seguiu ja i només heu entrat aquí per casualitat, podeu donar follow. Ens podeu seguir també al Twitter i anem ampliant la informació sobre els diferents directes que anirem fent en aquests dies de confinament. I res, molts ànims a totes en aquests dies que ens queden. I res, perseverar i que quan tot això s'acabi ens toqui sortir al carrer, i això ho vull recordar, ens toca sortir a reclamar els nostres drets que aquests dies ens estan traient i no ens els voldran retornar. Així que res, jo ja us deixo i fins demà, que vagi bé.